Bé, en un foro de videojocs m'he trobat aquesta consulta, perquè sembla, perdoneu, però és quasi el consultori de la Viviana avui. A veure, li vols fer la competència? L'Oi Gant d'avui. No. És, avui, ja que ell està allà, podrà aconsellar. Però em dedicaré a llegir el que va dir en un foro de videojocs. Repeteixo, l'usuari FG1 diu: Oigan, hoy en la mañana me enteré que mi cabello en las puntas tengo cosas blancas, así como si fuera caspa. Y solo en una parte de mi cabello, no en todo. Lo que pasa es que eso blanco es como si fuera cera. No está decolorado el cabello ni nada de eso. Es como caspa, ya dije. Después de ver eso me quité varios cabellos y los comencé a tallar. Y lo blanco que tenía se cayó como si nada. O sea, no está pegado al cabello. ¿Qué significa esta cosa? Pues comencé a tallar, ¿eh? A esculpir el cabello. Imagina si era sòlida aquesta substància estranya que es va trobar a les puntes dels cabells. Té les puntes dels cabells blanques. És un Digimon, aquest tio. És que... Clar, és que una cosa podria ser com una mena de saborrea, una caspa, però diu que no. No. Cosa blanca a les puntes, o sigui, està florint aquest senyor. L'únic que pregunta en un foro de videojocs... No oblidem això. És, què significa esta cosa? Apareix un tio desbocat escrivint en Comic Sans, lila, i diu: significa que te tienes que bañar. No, ya en serio, deberías de ir al doctor si lo tienes en el cuero cabelludo porque puede ser humedad. Però si és humedad ja. No. A veure, si vius a sota l'aigua potser sí que se t'enganxen coses, algues i això, però va. Però el cabell blanc no és de l'humitat. És que no sigui pasta de dents, no? Ah, clar, és que... El tio no es neteja bé la boca a la nit, es renta aquella manera, es posa a dormir... Ai. Podria ser. Un altre, apareix un altre senyor parlant d'una altra cosa totalment diferent que li diu: quizá es solo gel. He visto varios varones que se ponen el gel y cuando seca les queda así. El gel de la gomina. Sí, representa que és el gel de la gomina, que fa el jovent ara, que se'l pentinen cap amunt, com en Goku. Efecto mojado, no? Efecto mojado. Això podria ser veritat. Sí. L'altre dia entrevistant, sabeu, a Pau García Milà? Sí, home. Que té 24 anys. Sí, home, sí. Ben moreno. Molt. De cop li feia un efecte estrany al cabell i dic: però que tens moltes canes aquí al costat. I em diu: no, és la gomina. Vol dir que de veritat que pot ser que aquest senyor portés gomina a les puntes dels cabells i es confongués amb aquesta mena de... Tot un jove innovador que tingui els cabells blancs de... No pot ser. De tant pensar, de tant treballar. Sí, però es deu rascar i llavors la gomina fa allò que es fa lletja. Clar, tu rascars el cap tot el dia perquè està pensant, perquè recordem que és un entrepeneur. Bé, entreu un altre senyor, entra a respondre-li el problema gravíssim que té el senyor FG1, diu: creo es que tienes las puntas florecidas. Però aquest és dels meus. Sí. O sigui que se li està florint, li està sortint fong. Ha podrit ell. Li està sortint líquen. Potser volia dir puntes obertes. També, calla, no sigui això. Bé, a veure, recordem que si aquest tio està en un fòrum de videojocs tan tancat com és aquest on l'he trobat, és possible que és un tio que faci segles que no surt de la seva habitació. Segurament, eh? Una mica de Hichikomori, eh? Pols, deu ser pols, això. Exacte, o estalagmites. Recordem que les puntes posen blanques. Bé, entra un altre senyor i diu: es que cuando te bañas no lo lavas bien, te lo digo por experiencia. Ai... Que t'he tingut el mateix problema. Li ha passat. Que no es bandeixes bé. Moltes vegades, al no veure, tu vas tirant aigua i no te n'adones i surts amb una tofa de sabó de la dutxa que... Les hores van tot el dia. Exacte. Al cap de 6 mesos de respostes, ell entra i diu: no uso gel ni cremes para peinar. Hosti, quin giro dramàtic que fa la situació. No, terrible. Ara la cosa es dispara, molt, ja, Molt, clar. Atenció, perquè ara entra un senyor que deu ser metge perquè diu: por lo que he leído, es por bañarte con agua caliente. És estrany que no li passi a ningú més. Deu ser l'única persona que es banya amb aigua calenta. Deu ser molt calenta, no? Que es deu fer cremades de tercer grau. Segurament, llavors... potser és oli bullent, llavors, i com patata fregida se li queda al cabell, eh? Entra un altre senyor d'Equador i li diu: esa wea se llama esmegma capilar, sol i o esa wea te puede matar. Que és una mena de... Oigan! Fa molta por, això. Molta. Usted tiene esmegma capilar. Esmegma capilar, home, és per saltar per la finestra. I ja acabem amb un tio, com sempre passa amb els Oigan, que arriba un tio, deixa anar una sentència i es tanca amb candau al fòrum aquell. I mai més ningú diu res. Mai més ningú diu res. I el missatge és aquest: córtate el pelo y deja de tener pelo de mujer, maricón. És el món dels Oigan. Esperem que ho encaixi amb bon humor. L'hem intentat ajudar, aquest senyor, que li sortien coses blanques als cabells, tot i ser jove. Sí. Gràcies, Jair. Gràcies als Oigan. Res. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada.
ja tardes a subscriure't, surt i deixa un comentari. Oigan.